Què tal, com esteu? Benvinguts a la segona jornada del concurs de castells de Tarragona. Us saludem des de la Tàrraco Arena Plaça. Ha arribat el cap de setmana que tant i tant havíem esperat des de fa tant de temps. Segona jornada del concurs. Avui aquí participaran un total de 19 colles, les classificades a partir de la posició número 13 del rànquing classificatori en aquesta plaça, en aquest temple dels castells, a la Tàrraco Arena Plaça, amb una temperatura de 24 graus. Aquí el castell més important que s'hi ha fet és el 2 de 8 sense folre descarregat. Totes les colles ja són a plaça, està a punt de començar aquest concurs. Com us comentàvem, 19 colles avui presents en aquesta segona jornada del concurs de castells que va començar ja el passat cap de setmana a Tarragona, a Torredembarra, i que culminarà demà en la jornada de diumenge. Comencem, som els de la xarxa de comunicació local i us seguirem en directe a partir d'ara. Anem cap a peu de plaça, us presentem l'equip que formarà part d'aquesta retransmissió. Allà hi tenim els nostres companys Anna Ballonesta i Àlex Alonso. Em sembla que al costat de dues de les colles que estan cridades a ser favorites aquesta jornada de dissabte. Què tal, companys, com esteu? Molt bona tarda, companys. Estem ja a la Tàrraco Arena Plaça, ens encanta, estem rodejats de les millors colles del món casteller, 19 avui, 12 demà. Darrere meu, un dels favorits, una de les colles favorites per fer-se amb la victòria aquest dissabte, els moixiganguers d'Igualada, que tenen el gran repte d'intentar per primera vegada a la seva història un castell de nou, el 3 de 9 en folre. En aquest costat de la plaça també una altra colla que podria intentar un castell de nou, com els vigents campions, els xicots de Vilafranca. A l'altre costat de la plaça, l'Anna Ballonesta està amb una altra de les colles favorites. Doncs sí, Àlex, darrere meu hi tinc els xiquets de Reus. Déu-n'hi-do la feinada que ens espera avui. Com dèiem, aquesta és una altra de les colles favorites per aquesta segona jornada del concurs de castells. Són l'única, de fet, que aquesta temporada han descarregat el 3 de 9 en folre, un castell que també volen portar avui aquí a la Tàrraco Arena Plaça. Veurem, però, quins altres castells l'acompanyen. El que sí que ens ha confirmat el cap de colla és que d'arrencada faran el 2 de 8 en folre. Gràcies, companys. I aquí, a dalt, al set, us presentem també el nostre equip de comentaristes, avui format per Francesc Domènech, Iruna Rigau i Joan Baumala. Benvinguts. D'aquí una estona parlem amb vosaltres perquè el concurs ja comença i ho farà amb una ronda conjunta. Ara us explicarem amb quins castells. Anem cap a plaça ràpidament. I ara serà el torn dels bordegassos de Vilanova. Aquí els teniu preparats també per fer el seu castell, el 3 de 8, una colla que té previstos la tripleta de 8, una tripleta de 8 que avui també pot marcar el calendari de moltes colles. Sí, segurament a partir de tripleta es començaran a marcar la tercera, la quarta, la cinquena posició. Tot depèn dels factors plaça, no? Que és el que hem dit, és una plaça complicada d'actuar, és una plaça amb molt de públic, poques referències, llavors veurem cada colla com se n'en surt amb aquests factors. Quedem-nos, doncs, amb aquest 3 de 8 dels bordegassos de Vilanova, que té el pis de segons col·locat. Bordegassos de Vilanova que es planta avui aquí a la Tàrraco Arena Plaça amb les intencions de fer 3, 4 de 8 i 2 de 8 en folre, torre de 8 en folre. Veurem quin és l'ordre escollit per fer aquests 3 castells. De moment comencen amb el 3 de 8, que ja hem vist fa una estona, dels nens del Vendrell. Terços col·locats del 3 de 8 de Bordegassos. Veurem si el veuen bé. El tiren amunt. Bordegassos de Vilanova. Recordeu que l'any 2012 va ser la primera vegada que el concurs de castells va organitzar aquesta jornada de dissabte tan exitosa. I aquell dia, aquella jornada, aquell any, qui va guanyar el concurs van ser els bordegassos de Vilanova, el concurs de dissabte. I ho van fer precisament amb els mateixos castells que es plantegen portar a plaça avui, el 3 de 8, el 4 de 8 i la torre de 8 en folre. Avui aquests 3 castells no els serviran segurament per guanyar el concurs, però sí que els servirà per fer la millor actuació de la temporada. El 3 de 8 ha de ser el que els obri la porta. Ja en porten 2 de descarregats aquesta temporada. Uns bordegassos que venen amb un gruix de gent important. Sí, molt ferma aquesta pinya dels bordegassos. Comença a entrar al pis de dosos. Sembla que no tindran masses problemes per poder carregar aquest castell. Un pèl treballat a terços i quarts. Se'n poden en sortir els bordegassos. Dosos col·locats en aquest moment dels bordegassos de Vilanova, tremolant, amb nervis, aquest primer castell amb el que estrenen els bordegassos, però esperem que puguin resoldre'l amb la canalla ja gairebé a dalt de tot. L'aixecadora ja col·locada, enxanet a punt de traspassar, som-hi bordegassos que ja el teniu, a punt de carregar-lo. 3 de 8 dels bordegassos de Vilanova, carregat aleta, i ara
a salvar la descarregada, a treballar-lo. De moment mantenen bé, veiem com parlen al pis de terços, com segons controlen el castell, compta amb suavitat, amb calma, amb delicadesa, la canalla que baixa molt ràpid, tremolant el castell, però finalment aconsegueixen treure els dosos, ja gairebé el tenen els bordegassos de Vilanova, de moment tot descarregat, hem vist ja 2 tresos de 8, el dels nens del Vendrell i també els dels bordegassos de Vilanova, que comencen bé aquest concurs de dissabte. Molt nerviós potser pels pisos superiors, això s'ha evidenciat en una baixada un punt precipitada, però en qualsevol cas la colla ha sabut mantenir bé la mida del castell i en aquest sentit és el típic 3 de 8 que serveix per obrir plaça, per expulsar nervis i per encarar la resta de l'actuació amb garanties pel que fa als bordegassos. Aplaudiments a la grada. Han portat una bona claca avui els bordegassos de Vilanova. Descarreguen el 3 de 8. Per tant, aquesta primera ronda que està venint marcada sobretot per 2 castells, el 5 de 7 i el 3 de 8 descarregat. 3 de 8 descarregat els bordegassos de Vilanova. Aquí tenim la repetició del castell. Crec que la característica ha estat la baixada rapidíssima i diríem una mica atropellada de la canalla. Vulguis que no, hi ha nervis, has de començar a prendre-li el pols a la plaça, és un escenari molt diferent i la canallada lògicament això ho nota i ho nota molt, i un 3 de 8 no deixa de ser un castell i pels bordegassos és un castell sostre. Sí, l'han començat a treballar al pis de terços i quarts, 15 els hi ha quedat un puntet de format, això ha fet que la canalla bellugués. Normalment la canalla, quan nota aquest moviment a dalt del castell, llavors li ve la pressa, no?, per arribar a baix, que ha sigut una mica el cas dels bordegassos. Fem una petita pausa en aquesta retransmissió. Tornem de seguida amb el 3 de 8 dels Segals d'Osona. Doncs ja veureu la cara d'il·lusió dels castellers de Terrassa celebrant aquest castell. Torn ara pels bordegassos de Vilanova, que també en aquesta ronda conjunta, però un pèl una mica més tard, intenten el 4 de 8. Fa una estona hem vist com descarregaven el 3 de 8 els bordegassos. Ara intenten el 4 de 8, que a priori hauria de ser el castell que més assequible, perquè n'han descarregat 5. Han optat per començar amb el 3 i ara van a pel 4, sobretot tenint al cap la torre de 8 en folre que volen intentar en tercera ronda, però primer toca completar aquest 4 de 8 dels bordegassos de Vilanova. Sí, un 4 de 8 presenta a nivell de quins una diferència d'alçades, veurem com els hi queden aquests dosos, i es veu una mica nerviós, sobretot a nivell de quarts. Està clar que a la plaça és característic, no?, que hi hagin aquests nervis actuant al concurs. Es veu també a nivell de dosos aquest desnivell, veiem com ho salven per la part alta. Bordegassos de Vilanova que tenen ja els dosos col·locats, l'aixecadora a punt de col·locar-se a la seva posició, l'enxaneta mentrestant esperant-se just a damunt del pis de 15 per acabar de carregar el castell. Ara sembla que s'ha asserenat una mica més aquest 4 de 8 que ha posat nerviós, però estan a punt de carregar-lo els bordegassos de Vilanova. Aquí teniu aleta dels bordegassos, es col·loca bé l'enxaneta i ara sí, els bordegassos de Vilanova que carreguen el seu segon castell. Després del 3 de 8 estan completant el 4 de 8 que va molt millor, ara s'ha tranquil·litzat, s'ha pausat, s'ha serenat i ara la canalla que baixa amb un pèl més de tranquil·litat i de serenor que també ha fet falta per completar aquest castell. Bordegassos de Vilanova, doncs, que descarregaran el seu segon castell, 3 i 4 de 8, i que aniran de ben segur a per la torre de 8 en folre en tercera ronda. Bon començament dels bordegassos de Vilanova amb els 2 castells de 8. Sí, un primer punt de Morriesca, igual que abans hem vist amb Lleida, per poder-lo tirar, diguem-ne, en solitari, aquest primer punt, i després l'han anat millorant. És a dir, un castell que s'ha anat millorant i que la descarregada ha sigut molt més tranquil·la del que al principi es podia pensar. Digues. Murri d'intentar-lo fer sol li pot comportar una penalització. Ara estàvem mirant les bases. Ara ens estàvem mirant. A veure, en teoria, les colles tenen, en ronda conjunta fins i tot, des del moment que s'anuncia la ronda, tenen 5 minuts per muntar el castell. Però l'última colla de la ronda conjunta, o sigui, l'últim castell que es fa en ronda conjunta, s'ha d'haver començat a aixecar abans que acabi el penúltim castell. Per tant, hi pot haver penalització. Hauríem de confirmar si hi ha hagut peu desmuntat també o no. Han fet peu desmuntat. És que abans amb Lleida i que Lleida s'han espavilat més i que d'alguna manera Castellà, el segon peu del 4 de 8. Han anat més ràpid. Bordegassos han actuat completament sols, fins i tot després de la celebració de xiquets del Serrallo.
hem de veure què hi diu el jurat. Molt bé, doncs de moment La norma és clara en aquest sentit. hem començat doncs amb aquesta ronda conjunta. Ja sabeu, ens podeu seguir a través de xala.cat, streaming d'alta definició, i no us perdeu demà el gran desplegament de Xala, perquè ens podreu escoltar en anglès, en castellà, també en aquesta gran jornada de diumenge del concurs de Castells de Tarragona. I mentrestant ja ens van arribant els vostres comentaris. Ens etiqueteu, ja ho sabeu, amb el coixinet Castells en xarxa. Doncs sí, Toni, perquè a més us hem demanat fotografies i la veritat és que són molt complidors aquesta gent que ens segueix a través d'aquesta etiqueta Coixinet Castells en xarxa. Com per exemple en Ramonet Font, que ens envia una fotografia de la camisa, pantalons i faixa de la Colla Vella Xiquets de Valls i ens diu: avui descans i demà, tal com diria en Johan Cruyff, i llegeixo literalment, diu: sortiu i disfruteu. Més fotografies que ens envia, per exemple, la Paula Portell. Diu: lluny de casa aquesta vegada, però sempre amb els castellers de la Sagrada Família. Ens envia una fotografia d'ella somrient d'orella a orella amb el seu ordinador portàtil, seguint-nos a través d'internet. I en rigorós directe ens podeu seguir des de la vostra televisió de proximitat o també a través de xala.cat. Recordeu, tant avui com demà ens podeu seguir en aquest desplegament especial que estem fent del concurs de castells. I com dèiem fa un moment, sí que hi ha dues colles, que ja ho apuntàvem, que evidentment el Jordi Moreno ha dit que ara ja com sí queda últims, però jo crec que ara ja comencen a Jo he dit tots dos, m'és igual, bé, d'acord. Però sí que ara moxicanguers ja han fet el més difícil. Alerta que el 2 de 8 no deixa de ser el 2 de 8, això és evident, però ja han fet el més difícil, mentre que els xiquets de Reus els queda encara una prova de foc important amb el 5 de 8. 5 de 8 els xiquets de Reus és un canvis que els dos últims desmuntats. I més veient que Moixigangers ja ha fet el 5 de 8, ja ha fet el 3 de 9, saben que els anirà d'aquest castell. I com jo sí que entenc el Moreno quan diu que per ell és igual ja quedar últim, perquè havent aconseguit un 3 de 9, a més el primer intent i amb la solvència que ho han fet com ho han fet, la resta ja és igual. D'aquí uns dies ja ho valoraran tot. En canvi, xiquets de Reus sí que els és important guanyar aquest concurs. Tots els castells que han portat ja els han fet. I perquè vulguis que no, és una colla amb una solera i perquè ja venien... El cartell de favorit sí que realment el portaven, és a dir, els hi podia discutir com els he discutit i fins al final els hi discutirà. I a més en aquests moments han passat endavant els moxiganguers, però és evident que els xiquets de Reus sí que portaven una miqueta el cartell de favorits ells, no? No, evidentment que s'entén, és igual quedar últim perquè en aquells moments el gran objectiu és el 3 de 9 i perquè evidentment fent el que ha fet... I avui si han d'aixecar el trofeu, l'aixecaran amb tot l'orgull del món sencer, però no era el seu objectiu guanyar el concurs, però de retruc, si feien un 3 de 9, descarregaven un 3 de 9, eren clars candidats a guanyar-lo, són clars candidats a guanyar-lo. Aixecaran la copa amb molt d'orgull, està clar, com ho farien totes les colles, compten a guanyar el dissabte. Segons que anem a situació d'empat, Sí, exacte, això va passar. I pot ser que siguin ex aequo, perquè alternatives superiors als 3 castells que han fet, ni una colla ni l'altra les tenen. Per tant, aniríem a empat, i per tant, la posició la compartirien ex aequo, a no ser que hi hagi una penalització que no tinguem controlada. I per moixicans d'Igualades, és que d'alguna manera moixicans d'Igualades avui el seu concurs era fer el primer, és convertir-se en colla de nou. Això de per si sol ja era el seu concurs, això és així. Hi ha colles i colles a l'hora d'actuar al concurs i moxiganguers són una colla que se'ls dona molt bé actuar al concurs. Sempre castells que venen a estrenar els descarreguen, és on descarreguen castells que no han aconseguit fer mai. Aquí són molts, la plaça els creix i la pressió no els hi juga mai cap mala passada i es veuen com han fet aquest 3 de 9 que no semblava el primer, no ho semblava. I ara estava pensant en les colles de demà, d'aquest grup de les colles de 9 bàsic, i clar, aquesta actuació d'avui, és a dir, 3 de 9, clar, aquesta actuació d'avui, gran actuació, 3 de 9, 4 de 9. Exacte, 3 de 9, 5 de 8, 2 de 8, és una actuació que demà valdrà, pesarà, és a dir, tal com estan aquestes colles del grup, deixant a banda el grup de gamma extra, en aquest moment pensar una tripleta de 3 de 9, 4 de 9, 5 de 8, o sigui, per exemple, Xiquets de Tarragona, complicat. Barcelona no estarà en condicions. Sant Cugat no estarà en condicions. Marrecs sou els que podeu estar en condicions. Irona? O sigui, estem movent el tema, no? El tema del 4 de 9, l'estem movent. Però no, vull dir que és una actuació que val el seu pes, val el seu pes també per demà, i és el que diem de la classificació general, veure't ja més amunt del 12è lloc,
també és un premi afegit important. I atenció, aquell moment, bordegassos de Vilanova, en cas de carregar-lo es col·locarien en quart lloc i si el descarreguessin acabarien tercers de moment. De forma provisional els situaria en tercer lloc els bordegassos de Vilanova. Aquesta torre de 8 en folre. Fins ara han completat el 3 i el 4 de 8 i ara és el moment de la torre de 8 en folre. Els quarts han donat la seva aprovació. El castell va cap amunt i els bordegassos de Vilanova, que fins ara han completat el 3 i el 4 de 8, no és el primer cop que havien fet aquests dos castells aquesta temporada per festa major. Ja ho van fer, recordem aquella actuació, i com a tercer castell aquell dia els bordegassos van acabar descarregant la torre de 7. Aquell dia van decidir que encara no tocava, però molta gent va sortir de la pinya cridant un pis més, i avui arriba aquest moment de posar-li un pis més a la torre en forma de torre de 8 en folre. De la torre de 8 de bordegassos. Des d'aquí la perspectiva la veiem, només veiem una rengla i és ben bé que només veiem una rengla. Vol dir que no se'ns està girant, que l'estan treballant molt bé. Compte terços i quarts, ara sí que se'ls està complicant, però de moment controlen. S'acaba trencant la torre de 8 en folre dels bordegassos de Vilanova. Acaben perdent el castell, és un castell que no avisa, que no té temps de reconducció, i és el que ha acabat passant. Això ha estat una fuetada molt indefensable, ha saltat per quarts d'una manera bastant evident. Ara ho veurem la repetició, sí que nosaltres teníem una perspectiva que només veiem... Una de les rengles semblava que estaven ben encarades, que és un dels errors que la torre a vegades és per on falla, no? Que acaba girant normalment cap a la dreta. No tenia aquesta tendència, segurament les rengles, els pilars no estaven treballant en la millor de les obertures o en la millor quadratura per una torre. S'ha de dir que tenien un folre molt gros i molt compacte, amb 3 vents, que poques colles fan la torre de 8 amb 3 vents. Sí, sí. Estava molt reforçat a nivell de folre, però el tronc no ha pogut defensar els inconvenients que s'han produït quan la canalla ha pujat. Doncs som-hi, a continuació serà el torn dels xiquets de Reus. Aquí es començarà a decidir aquest concurs. Els xiquets intentaran el 5 de 8. Fem una pausa i tornem de seguida des de la Tàrraco Arena Plaça. És que no té cap sentit. Una cosa és que no els assumis. És allò que et deia jo, que tu demà fas torre de 8 neta i després fas torre de 9 sense manilles i que no puguis sumar els punts. No, perquè són de la mateixa família, diguem-ne. Ara, que no els puguis fer, o sigui, que tu no puguis superar un castell inferior que has fet, és que no té cap sentit ni un. Doncs tenim polèmica servida en aquesta zona del concurs i intentarem resoldre-ho. Si Sant Pere i Sant Pau ho ha consultat el jurat i el jurat li ha dit que no, aquest jurat, o sigui, que em perdonin, però vull dir, estan fent una interpretació de les normes absolutament absurda. Home, és una llàstima que no puguem veure l'intent de 2 de 8 en folre dels de Sant Pere i Sant Pau, perquè és una bona ocasió avui per poder-lo veure. Intentarem esbrinar amb el jurat què és el que ha passat amb aquest castell. En tot cas, tornem a plaça, perquè ara és el torn dels bordegassos de Vilanova, que van pel 2 de 7, que fa un moment han desmuntat el peu. Joan, ara intentarem esbrinar què és el que ha passat amb aquest castell dels de Sant Pere i Sant Pau, però bordegassos que tanca la seva actuació amb aquest castell, amb el 2 de 7. I la culminarien, farien clàssica de 8, tal com van fer aquell dia per festa major, en què van descarregar el 3 de 8, el 4 de 8 i el 2 de 7. Actuen en solitari perquè fa un moment han fet un peu desmuntat, però ara hi tornen amb aquest 2 de 7, uns bordegassos de Vilanova que evidentment la seva gran il·lusió avui era estrenar la torre de 8 en folre. No ha pogut ser, encara tindran ocasions els de Garraf per tornar-hi amb aquesta torre de 7, amb aquest 2 de 7. De moment el que ens ocupa ara és la torre de 7 que compta, està girant molt perillosament i l'acaben perdent just quan l'enxanet estava a punt de coronar el castell. Hem vist perfectament com es girava i mentrestant que estem investigant nosaltres també què és el que pot passar amb aquesta altra torre, la dels de Sant Pere i Sant Pau. La qüestió, efectivament, el que aplica el jurat és la interpretació de l'article 9 del protocol de plaça, que llegirem textualment, que és molt curt. Diu, una colla no pot intentar una construcció en castell en els següents casos. Hi ha 3 casos. Un, quan ja l'ha intentat 2 vegades, és a dir, l'has intentat 2 vegades, no te n'has sortit, insisteixes. Aquesta està clara.
2, l'enllaç s'ha descarregat, si has descarregat un castell, tornar-lo a fer és absurd, i el tercer cas és la clau de la qüestió. Diu, quan es tracta d'una construcció de base idèntica, d'alçada superior o inferior a una que en aquell moment comptabilitzi per la classificació. Doncs repassem la classificació definitiva d'aquesta jornada de dissabte. Primers els moxiganguers d'Igualada i els xiquets de Reus compartint aquesta primera posició amb 3.460 punts. Tercer, Segals d'Osona amb 2.255. Quarts, els castellers de Sant Pere i Sant Pau, empatats a punts, també compartint aquesta quarta posició amb els xicots de Vilafranca. A continuació, els castellers d'Esplugues, seguits dels nens del Vendrell. Castellers de Terrassa en 8a posició. A continuació, els castellers de Lleida, castellers de Berga, Jove de Sitges, empatats també amb la Jove de Barcelona. Continuem amb la colla dels castellers d'Esparreguera, Bordegassos de Vilanova, 14ens, 15ens xiquets del Serrallo, i tanquen els nois de la Torre, juntament amb els castellers de la Sagrada Família, els de Cerdanyola i els xics de Granollers.